tenim el cartell, t'imaginaves que era un cavall? No, la veritat és que un cavall no. Avui és dia 2 d'abril de 2019 i això és Festa Express 66. Un Festa Express 66 amb molt de contingut. Ens visitarà Juan José Alcina, el president de l'Associació de Sant Jordi, per a parlar-nos de les últimes novetats respecte al món de la festa. Tindrem una foto, any 1914. I després, pegar-li la volta a aquestes xifres, 1941, el repàs de la revista de festes. Repàs de la revista que farà Josep Lluís Antons amb nosaltres, com sempre. Anem cap a dins, que comencem. Café Barcel, café artesanal de calidad y aroma insuperable. Carbonell Inmobiliaria, 35 años contigo. Avança amb un millor servei. Més clar, més senzill. Caixa Ontinyent. Per a començar aquest Festa Express 66 d'avui, que millor que veureu una foto. És aquesta que esteu ara mateix així, una foto molt comú, any 1914, ja fa uns quants anys que està feta, i és la foto típica que cada any es feien els càrrecs, els capitans, les alferes, ahir a la plaça, posant. I fixeu-se, entre altres qüestions, en algunes poses de les persones que estan ahí, que no són els festers com s'assomen a la càmera, i és que això de la fotografia en aquells anys era una novetat. Continuem així en els Express 66, però abans, mireu la foto. Festa Express 66, anem a continuar parlant de festa. I jo crec que és una de les persones, la que tenim així avui, que més coneix aquesta festa, perquè és que ho viu des de dins. Juan José Alcina, president de l'Associació de Sant Jordi, gràcies per estar així amb nosaltres. Hola, què tal? Miqui per als amics i ara també Miqui per a tot el món, no? Bueno, sí. Així és. S'ha fet dia popular. Tenim les festes ja ahí molt prop, no? La trilogia d'ací poc, però els actes festes previs també estan ahí, no? Ja han començat. És de veres, com va la cosa, com a president de l'associació? Bé, va. Vas agobiat o no? Home, saps què passa? Que el món de la festa pot anar agobiat quasi durant tot l'any, perquè no parem. És de veres, o sigui, no hi ha moment en què parem. En l'únic moment en què es para de festa és quan estem preparant la cabalgata. Però estem preparant una altra cosa, con lo cual, pues bueno, sí que és de veres que parem el tema dels moros i cristians i ens dediquem a lo que és la cabalgata de Reis. I a partir d'ahir, en el moment que acabem la cabalgata de Reis, doncs sí que ja es posen en modo festes, que a partir d'ahir ja arrenca la recta final. Ahir, sense parar. Sí. Volia fer-te la primera pregunta ja d'actualitat de la festa, perquè no sols hi ha les festes, sinó que sempre hi ha actualitat. Però abans d'això, deixa que el convidi a un cafè, que tenim així una màquina de Cafès Barcel, que ens l'han deixat, i que Cafès Barcel ja saps que és una empresa d'ací d'Alcoi que fa uns cafès perfectes. I jo vull preguntar-te primer, descafeïnat. Jo vaig fent-los, els cafès, però tinc que fer-te la pregunta i si no, mentre jo el faig, vas contestant-me. El Tribunal Suprem fa uns dies va donar una bona notícia a l'associació, perquè ha dit que aquest estatut de l'associació és legal després d'una reclamació, d'una denúncia, no sé com dir-ho, de quatre festers, no? Conta'ns un poquet com està el tema, com ha acabat aquest tema mentre hi fan aquests cafès. Realment ha acabat molt bé, perquè era una situació complicada, que ja portàvem durant diversos anys denúncia darrere denúncia. Aquestes persones no s'havien cansat en ningú moment, aunque tots els juïts els havien perdut. Jo ja no recordo, la veritat és que no recordo, que saps què passa? Que en aquestes coses és una pena que en vez de parlar de festa estiguem parlant de
sentències judicials, quan jo crec que no és el tema en concret, perquè... Però bueno, hi ha persones que tal volta entenen que la festa es deu de distribuir en els tribunals, però bueno, pues, ells són lliures d'anar als tribunals, i gràcies a Déu, i gràcies a Sant Jordi, i gràcies al nostre assessor jurídic, i gràcies a tots els que han estat assessorant-nos, de veres que ha sigut molta gent aquesta darrere d'aquest tema, pues, bueno, pues, hem arribat al puesto que esperàvem arribar, que és pues, donant la raó com pense jo i pensa la majoria de persones, que la institució pues, està per damunt de tot i estem fent les coses bé, són les coses legals, hi ha democràcia, no sé ja què més dit. La veritat és que estem contents perquè jo crec que ja per fi haurem acabat en aquesta situació d'incertidumbre, de bueno, pues ara hi ha una altra reclamació, hi ha una altra demanda i de demanda en demanda i no paràvem. Sí que és de veres que avui per avui, dins de l'Associació de Sant Jordi, hi ha dos persones, dos abogats. ¿Vale? Jo no sé al final si cada volta necessitarem més abogats, perquè si dediquem soles a anar a juïts, pues, imagina't tu. ¿Vale? No podeu organitzar festes. Per això no? Dic, si entonces, què ha passat? Que efectivament el nostre assessor jurídic s'ha passat tota la vida, porta molt temps darrere de tots aquests juïts i totes aquestes coses. ¿Vale? Entonces, pues bueno. Anem a una cosa un poc més alegre. Tinc que preguntar-te primer, vols un poc de sucre? Sí, per favor. Doncs pues mira, sí, darrere. Gràcies. Sucre, posa-te'l. I no t'he dit que un munt d'empreses tenen ja la seva maquineta, ara les fan molt sofisticades i, sí, sí. I en una maquineta xicoteta tens un cafè perfecte, nosaltres la tenim així tots fantàstic. Els dies, la veritat és que ens salva d'aixòs moments de... I de ver en quan va molt bé el cafè, eh? Així no és. Estava dient que anem a passar a un tema un poc més alegre. Primer acte que ja vau fer, aquesta presentació de la revista de festes, com va anar? Conta'ns un poquet. L'any passat va ser el primer any que la vam desvincular de l'acte de la presentació del cartel, perquè consideràvem que era necessari donar-li eixa potència i eixa importància a lo que és el món de la revista. Va quedar molt bé, la veritat que va quedar molt bé, i bueno, i ara en aquest any l'hem tornat a fer en este marc incomparable que és el Círculo Industrial. Va estar abarrotat, ens van faltar caires. Això vol dir que, bueno, que la gent està interessada per la revista i està interessada per aquestes coses, i a més pues, bueno, van presentar no sols la revista clàssica, que és la que tot el món hem conegut i ha estat pues, treballant-se en ella com sempre. Els articles són cada volta més importants i més novedosos. Però bueno, notàvem que feia falta una necessitat imperiosa, que perquè hi havia uns cartells, uns articles molt potents i molt importants. I era pues, bueno, pues, fer una revista científica, enfocar més que res al món científic. ¿Vale? Mm. Per això pues, la gran majoria va... Precisament, si el gires ahí, tenim ahí en la nostra pantalleta imatges d'aixe sí. Dia de la revista. Sí, sí, dient-nos això. Tenim el secretari fent la presentació, de la revista. Sí, com estava dient, pues, bueno, tenim el que és la revista científica, que és una revista que està enfocada pues, més que res pues, als estudiosos, no sols de lo que és sobretot la província d'Alacant i tot l'arc mediterrani, ¿vale? Perquè inclús des de la Universitat de Barcelona pues, han estat interessats en ella. I bueno, i esperem pues, que això sigui la primera andana, ¿vale? Perquè esperem que
aquesta revista pues, tinga potència i creï pues, una escola en la que, en què la gent pues, participe. Hi havia persones que estaven molt interessades en participar, però bueno, ahí la tenim. Jo crec que hi ha uns articles fantàstics, molt interessants, i ja dic, en la mateixa presentació també es va fer una xarra per part de l'arquitecte que va dissenyar la nostra enramà. Va ser una xarra interessant, també entra dins de la part científica, i bueno, i probablement en el 99% de les possibilitats és que l'any que ve pues, esta xarra ampliada forme part de lo que és la revista científica, un dels articles de la revista científica, que jo crec que serà molt interessant poder llegir-lo, perquè de veres que era molt interessant, moltíssim. Mentre parlaves, primer, t'he donat el palet per a remoure el cafè, que sí. La veritat és que se m'havia oblidat, així xerrant tranquil·lament. Està molt bo. T'ha ferit el sucre, no? T'ha ferit per a mesclar. T'he preguntat un aspecte un poquet de xina més... això dels estatuts, després uno bo, tornem a uno roïn, ens han mal preguntat, no. Però uno, ja no roïns, però un poquet difícil. El tema de la Magenta, com està la situació amb aquests comptes de la Magenta, amb aquest primer tro que ara ja no pot participar? No sé com està la veritat és que no ha sigut un plat que a ningú li hagi agradat pues, estar ahí. Ha sigut molt desagradable. Per a mi ha sigut, jo crec, encara més. ¿Vale? Jo a este ex primer tro el tenia considerat en molt bona estima. I bueno, pues, personalment m'ha defraudat molt. Vale. Ha sigut una situació molt desagradable i avui per avui jo crec que la Magenta pot estar molt orgullosa de lo que és la fila, perquè a dia d'avui, sense tindre que haver posat ningú afegit, ni ninguna derrama ni res, han pagat tot el que s'havia degut, tot el que s'havia deixat de deure i els gastos que estan produint-se de capitania. Con lo qual, hi ha que agrair moltíssim a les persones que han estat en estos moments portant la Magenta, que és la gestora, format tot per magenteros, per persones de la fila Magenta, que no es pot dir junta directiva perquè no ha sigut una junta directiva, però bueno, és una gestora que està actuant com si fos una junta directiva i està, francament, estan fent-ho molt bé. I tindrem un gran capità al carrer, vos ho promet, de veres. Hi haurà un gran capità, segur. Això és l'important. Segur. Relacionat amb això, l'Associació de Sant Jordi, què pot fer perquè no es torni a repetir un cas com aquest? Home, a raïs de totes aquestes situacions i de que ja la veritat que ja estàvem preparant, no? Pues bueno, s'ha adelantat el procés de lo que és la pues, jo ho diré, econòmica, la JOP, els estatuts econòmics, vale? L'ordenança econòmica, ja amb així la paraula. Esa paraula també. Ja amb així la paraula, ordenança econòmica, vale? Una ordenança econòmica en la que totes les filaes van a regir-se segons aquesta ordenança, està preparar i consensuar per tots els primers trons i per tot el món de l'Associació de Sant Jordi, per tota l'Assemblea, va estar aprovat per unanimitat. I bueno, i ahir pues, jo crec que ja si complim en aquesta ordenança, pues, molt difícil serà de que es pugui produir una altra situació com aquesta. Vale? Estaran molt controlats i, bueno, i esperem que això, pues, la veritat és que no és plat de bon gust per a ningú. Torne a una cosa més alegre. Parla'ns de novetats de les festes, perquè sempre hi ha novetats. Evidentment, no en forma d'actes, un nou acte i tot això, però, per exemple, tenim un documental que fa poc s'ha estrenat. Vas estar allí, suposa. Sí, vas estar allí a Alacant. Sí, vam baixar a Alacant, un número
d'Alcoians, representant el poble d'Alcoi, ja que des de la Diputació d'Alacant, i ja que agrair-los també a la Diputació aquesta iniciativa que van tindre de fer-nos este documental, que serà un documental que es puga veure a nivell internacional i que estarà en certàmens de cine a nivell internacional i per tot el món. Un documental fantàstic. Un documental que jo des d'ací li dono l'enhorabona al director Domingo, que una persona que no coneixia la festa... No coneixia res la festa? No, no la coneixia, ha fet un documental fantàstic. Sí que de veres també, que hi ha que, donar-li també l'enhorabona a Ximo Llorenç, que tota la part de text i de tot ha sigut part d'ell, vale? Ell sí que coneix la festa. Tenia que haver algú que la coneixera. Exacte, no? Sí. Però bueno, la veritat és que ha sigut... Jo em va sorprendre molt gratament. Tenim imatges ahir, estan comentant-me també que tenim imatges en aquesta pantalla. Sobre el vídeo. Sobre aquest documental. La veritat és que dona gust veure com la gent que d'Alcoi, que no és d'Alcoi, pues, hagi tratat la festa de la forma que la sentim els alcoians. És de veres, molt grat. I allí a Alacant, pues, bueno, vam disfrutar molt, perquè a més, pues, bueno, com no, vam estar acompanyats per una orquestra fantàstica d'allí, ens van tocar marxes de Mando Blanquer, ens van tocar l'himne de festes, tocat a violí, va ser fantàstic, espectacular. I bueno, jo invito a que la gent, pues, bueno, pues, compartisca eixe audiovisual o eixe reportatge sobre les nostres festes, més que sobre les nostres festes, talvolta a lo mejor jo siga sobre el coi, perquè es parla sobre també d'Alcoi i d'on ve l'origen de la festa, ¿vale? L'origen de la festa és molt bonic i molt gratificant. Estarem ahí pendents d'aquest documental també. Novetat també, evidentment aquest any cauen les festes en una data distinta, ens n'anem a primers de maig i això fa que els altres actes siguin també en dates distintes, però sobretot això de la glòria infantil, hem tingut ahir una cosa d'última hora, no? Es posen les eleccions el dia que estava previst la glòria infantil i vau decidir passar-ho al dilluns de Pasqua. Sí. Bé, degut a, com tots sabem, que la Setmana Santa ha caigut tan atrasat, doncs, bueno, era lògic i evident que no teníem dies suficients per poder fer els actes prèvits a la trilogia, amb la qual cosa, doncs, bueno, la trilogia devia d'atrasar-se. ¿Vale? Ja ho teníem, conforme vam comentar, que ja teníem les festes, el que són les festes patronals, ja estaven pactades, la Associació Sant Jordi en l'Ajuntament d'Alcoi, que jo crec que també ha sigut un logro saber ja quan anaven a ser les festes, clar, igual que ja sabem quan seran en el 2020 també. Però bueno, a raïs d'ahir es van plantejar de quan anàvem a fer, perquè la glòria estava clar que anava a ser el dia 21, clar, perquè és el diumenge de glòria, i la infantil, pues, antes, pues, vam estar pensant a veure de quan podíem fer-la. Com teníem una setmana després de la de majors, pues, vam decidir fer-la el dia 28, que era, pues, bueno, lo lògic i normal fer-la sobre el diumenge 28. Claro, quina sorpresa és quan, pues, bueno, mos convoquen unes eleccions generals per aquest diumenge. Mos se planteja aquesta situació i què fem? Perquè era un problema. Era un problema, pues, gran. Vaig reunir en l'alcaldia, vam reunir l'Ajuntament i nosaltres, vam estar comentant a veure quines eren les possibilitats i com anàvem a veure-ho, i després de parlar jo en l'alcalde, pues, ja em vaig traslladar a la meva junta, vam estar comentant les situacions, els pros i els contres, de quina era la situació de la glòria. I, bueno, al final es va decidir per part de la junta directiva traslladar-la al dilluns de Pasqua, que era el dia, pues, jo crec que el millor per poder fer la glòria, ja que és un dia festiu, pues, bueno, el traslladàvem, ahir no molestàvem a ningú, no interferíem en ninguna situació, perquè molta gent també m'ha dit, per què no l'ha fet el 1 de maio? Pues perquè el 1 de maio era el dia del treball, i jo crec que no cap un acte com és la glòria conjunt en unes reivindicacions sindicals, en un això al del treball, no té sentit.
ho faig és el dia que ho faig, sempre hi haurà algú sí, que s'alegrarà i algú que no, que es queixarà perquè no li vindrà. Això està clar, és que en el món, i sobretot en el món de la festa, cada volta, pues bueno, fas el que fas, mai ningú està d'acord. Però bueno, és una cosa que tenim assumida, eh? Ja ho tenim assumit. A més, sou molts festers com per a posar-se d'acord. Exacte, exacte. Però bueno, es va pensar per això, perquè és que quin problema podia causar, sobretot, a una persona que poguera estar en una taula electoral. Era un problema gordo. No anava a disfrutar de la glòria. I si damunt era un pare d'un glorieret, doncs pues imagina-t'ho tu, no? Entonces vam estar considerant i vam dir, sí, la glòria té que disfrutar-la tot el poble del Coll i anar a votar té que votar tot el poble del Coll. Con lo qual, pues bueno, no podem fer-ho el mateix dia. Ah, i sí, per això es va trobar. Que la trilogia siga en maig fa que pugui haver menys risc de pluja? No. això sí que és una loteria. Perquè ja has vist que en gener, en febrer, en març, en cap de moment m'ho ha plogut, o sigui, ara, que ja veurem què és el que passa. Ara ja no sabem què passarà. No. Això és algo ja imprevisible. Durant aquest any heu fet coses noves també per a la festa, com buscar un nou ambaixador, Moro. Sí. Va ser també fa unes setmanes. Com també estaries allí, com va anar aquest acte, que es van presentar, si no recorde mal, 6 persones. Sí, crec que eren 6, crec que eren 6. La veritat és que el nivell era molt elevat, ¿vale? Sí que és de veres que, bueno, que Juan Javier el llistó l'ha deixat molt alt, el llistó està molt alt, l'ha deixat encara no, perquè encara li queden aquestes. Exacte. Sí. Però bueno, el llistó està molt alt, tenim dos grans ambaixadors, tant Ricard com Juan Javier són dos grans ambaixadors. Ha arribat el moment en què ja Juan Javier, este serà l'octau any que ha estat prenent el càrrec, ja tocava renovar o per lo menos també buscar un substituto, que de fet no n'hi havia, no en tenia, ¿vale? Perquè les persones que van quedar quan el concurs passat van quedar en segon lloc van renunciar, no van voler ser ni sentinelles ni volien ser substitutos. Entonces, pues bueno, estàvem un poc sense possibilitat de tindre un substitut. Val? Bé, es va parlar en este cas amb Juan Javier, a veure quina era la seva possibilitat i què és el que pensava fer. I bueno, i al final el concurs d'ambaixador ja havia que fer-lo, perquè consideraven que tenien que fer-lo. Igual que l'any que ve pues farem el de l'ambaixador cristià, ¿vale? No. I d'esta forma pues ja tindrem sentinela moro, sentinela cristià, i que bueno, seran els substituts de l'ambaixador moro i l'ambaixador cristià. I tenim també imatges ahí en aquesta pantalla d'aquest concurs d'aquest dia, que com bé has dit va estar molt renyit. La veritat, final... Eren molt bons, la veritat és que el nivell va ser molt, molt elevat. Hi havia ahí grans ambaixadors i jo crec que lo bonico d'aquestes coses i lo gratificant és que veiem que hi ha continuïtat, ¿vale? Sí. I segur que hi ha gent que té il·lusió per representar aquests càrrecs. Sí, no? sí. Ja per anar acabant, Vic. Quan dic Vic, no estic parlant de bolígrafs. No, no, ni pensar-ho. Estic parlant d'una possibilitat que està ahí i que jo crec que cada volta hi ha un pas més, no? Sí. Sí. Com està ara? Quin pas és el següent? Ja el tenim, bueno, ja el tenim. Ja el tenim l'últim pas donat, ¿vale? Sí. Ja el tenim l'últim pas donat per poder declarar les festes de Moro i Cristians bien d'interès cultural i material. És un pas molt important i conforme hem estat parlant abans del tema, i no m'agrada a mi parlar d'aquest tema, però bueno, del tema legal i demés, pues en aquest cas també ha hagut. ¿Vale? Bueno. Algo impensable que persones del Coll pensen que les festes de Moro i Cristians no deuen de ser declarades bien d'interès cultural i material. És dur, però així n'ha sigut. ¿Vale? Bé, s'han presentat una sèrie de documentació en València i han sigut acceptada i per tant el procés continuava. Ha hagut un moment que estava paralitzat el procés, s'havia paralitzat degut a lo que he estat comentant. ¿Vale? Ha sigut dur i complicat que algú del Coll, algun alcoià, pense que les seues festes no poden ser declarades bien d'interès cultural i material. És un pot
dur per a mi i crec que per a moltes persones. Gràcies a Déu, estem ahí i gràcies, torno a repetir, als nostres assessors jurídics, que ahir han estat treballant la situació, i jo crec que en breu ho podrem tindre. ¿Vale? Ja està ja pràcticament tot, a falta de que el Consell de Cultura pues, determine i mos ho concedisca. És un gran logro pel món de la festa, el que sobretot i important és que mos consideren la totalitat de la nostra festa. Igual que hem estat parlant abans d'aquest documental que mos han fet des de la Diputació d'Alacant, aquest sentiment en el collà, aquesta festa nostra que no sol és vestir-se i fer una entrada, sinó que hi ha molt més darrere, al declarar-nos la bien d'interès cultural i material, també d'aquesta forma el món, tota la part global de la festa, d'aquesta forma jo crec que aconseguirem pues, bueno, protegir-la i tindre unes festes al llarg de la vida. Esperem que sigui així. Ja per últim, t'ho vaig preguntar l'any passat, però a mi m'agrada sempre preguntar, quin és l'acte de les festes que més esperes, quin és el que més t'agrada a tu? A mi m'agraden tots. Sempre hi haurà algun sí, que esperaràs amb més. N'hi ha dos, per mi, fonamentals. És la Diana i és el disparo. Jo el disparo per mi és importantíssim. Jo crec que ho ha dit en molts puestos, que crec que és l'acte que ens diferencia del resto de les poblacions, ¿vale? Perquè disparo com el del coll no es pot trobar per ahir. És un acte que estem luchant per tindre-lo tal conforme el tenim. L'any passat el vaig preguntar sobre la pólvora, este any jo dic no vaig a preguntar-li perquè jo crec que ja la cosa està prou, sí, prou en el lloc. Sí, no? Sí, sí, enguany el tema de la pólvora pues, ja està prou. Està ja... També és una cosa a pensar i a, que el fester cada volta està més involucrat també en este món perquè enguany han aconseguit 300 carnets nous de la carga, això vol dir que la joventut, pues bueno, a medida que va complint anys, vol disparar i va sumant, ¿vale? Con lo cual, pues bueno, jo aquesta satisfacció de que el disparo no crec que acabe, que continuarem tenint un gran disparo, és important, ¿vale? Bueno, i si vols el conté una novetat respecte del tema de la pólvora. Contamela, per favor. Enguany a l'hora del reparto, però això serà més una cosa tècnica per part nostra. ¿Vale? El fester no va involucrar-lo en res, no va, sinó, jo espero que tot el contrari, que vagi a agilitzar el reparto, és que anem a informatitzar tot el tema del reparto. ¿Vale? Cada fester, el seu nom anirà en un còdic de barres, i aquest còdic de barres va relacionat al seu DNI, con lo cual en el moment vaig allí al reparto mitjant un lector de barres, no tindrem que buscar el seu nom, sinó que allí apareixerà ja en pantalla el seu nom. Les cantimplores també aniran totes en el seu codi de barres, codi. Con lo qual ja li s'assignarà eixa cantimplora en uns quilos de pólvora també a eixe fester i anirà tot informatitzat d'eixa forma. Però, bueno, jo crec que agilitzarem el reparto que estava produint-se. Modernitzar-se fa sí. que les coses vagin sí, millor. Efectivament, no? Ja que modernitzar-se. Clar que sí. Juan José Alcina, moltes gràcies per haver estat així amb nosaltres. Podíem parlar de mil bueno. coses sobre festes, però hem intentat destacar eixes que creiem importants. I ja veuràs com durant aquests dies de Festa Express 66 anirà passant gent que contarà molts aspectes de la festa. Moltes gràcies. Per gràcies a vosaltres. Festa Express 66, estem en este moment en el programa en el que repassem una revista de festes i avui anem a fer el repàs en una revista de 1941. Està amb nosaltres Josep Lluís Antonge, director de l'arxiu i de la biblioteca municipal i està... Mira, abans de començar a ensenyar-la, anem a ensenyar-la d'esta manera perquè a mi el que més em queda atenció és el format. És apaixat, és en horitzontal. I damunt en un paper, clar, suposa que pels anys, no? Un paper molt... És l'època de les restriccions, clar. No hi havia paper. Any 41. I havia de ser un paper en un gramatge molt, molt, molt fi. La portada, una figura de Sant Jordi en la qual hi sent
Festers. Fotos darrere. És un collage de... A veure si sóc capaç de fer-ho bé. A veure, crec que m'ha liat. Al ser apaixada, crec que m'ha liat. A veure si li veiem la careta. Està justament al revés. A veure. I si... Ara, per fi. Ahí tenim a Sant Jordi en fotos, com diies, de festers, no? Sí. El coll, les fetges del 20 al 30 d'abril del 41, i això és aquarel·la o una reproducció d'una aquarel·la? És de la litografia de Camilo Albors, de Tallers Alcoià, una litografia molt important des de finals del segle XIX. Ahí està. En moltíssima qualitat. Però ja estem veient que a nivell de gràfic hi ha una evolució a la revista que veiem anteriorment, de l'any 40, que veiem en el programa anterior, perquè així ja combinem fotografia i dibuix i il·lustració. Estem en un moment de transició. Comentaves el tema de l'apaixat. Estem parlant d'una concepció diferent de la revista com a un àlbum fotogràfic. Veurem en l'interior que sobretot està pensat aquest disseny, aquest format, sobretot en el que eren habitual els àlbums fotogràfics, perquè és àlbum, de fet, els àlbums fotogràfics que es fan de la ciutat d'Alcoi del principi del segle XX tenen aquest format, perquè era tot el tema de les fotografies. Publicitat a l'inici. Ja tenim una de les grans... Sempre a la taula que ens sabríem el que és. Ai, que està més segura. La primera publicitat, Papeleras Reunidas. Que va ser l'empresa que va estar vinculada a la producció de la revista, perquè va ser l'empresa Marfil darrere, però és la que va encarregar-se a partir d'aquests anys de la confecció de la revista com coneixem pràcticament fins a la seva desaparició. Així ja veiem elements diferents a l'anterior revista, que la publicitat apareix tant al principi... Clar, perquè la del 40 només estava al final. Al final. I així ja veiem que apareix publicitat al principi. Tota publicitat de l'època. Clar, empreses que moltes les hem sentit alguna volta perquè formen part d'una època i jo crec que han quedat en el record de moltes persones. Impremta Hispània fins a fa poc encara continuava funcionant. Algunes oficines productores. El famós quiosco Rafelet, Marquesina. En la plaça, no? Sí. I així és... El programa... Sí, una espècie de... És una espècie... Sí, una espècie de presentació... Una espècie d'índice, no? Sí, un índice. Està dient la portada, no ho han comentat, la portada d'Aljona, que és l'il·lustrador que estarà durant molts anys també, no sols en la producció dels cartells de festes, sinó també en la revista, Aljona Vallet. Clar, així ja veiem dels pocs casos en el qual tenim qui està produint la revista, Oficines R. Tot el component fotogràfic, el tradicional, les autoritats, el Sant Jordi... Això està al revés, justament està el que han fet és per la volta, suposo que per a mantenir el format. Clar, perquè no van trobar un Sant Jordi apaixat. Clar, a millor per això. Així tenim, per exemple... Sant Jorge en J. Sí. Però és curiós, habitualment en revistes, igual que ara, el programa d'actes està al final. Sí, és de veres. Ah, sí, no, així te'l posen al principi. I com us deia, a part de les autoritats, els regidors de festes, la idea de la revista com a un àlbum fotogràfic, aleshores, recreen... Ara, això la gent dirà, i això què és? Això és el convent del Sant Sepulcre, l'antic carreró de les monges. Què estaria? Això era el carrer Sant Tomàs, exacte. Tot això desapareix quan es fa la reforma al carrer Sant Tomàs i desapareix tota aquesta zona. Carrerós del centre, carrer... Tota la zona d'Algesares, Fraga... Tota la zona del portal de Riquer, quan estava tot poblat, el barri de Sant Roc... Són imatges que combina el passat... Així de construcció del pont de Sant Jordi. Elements icònics, com és una ximenera, edificis singulars del carrer de l'actual País Valencià... Clar, ja comença a tindre un tint ideològic la revista. Sí, vaig a veure si aconseguís...
Així per la revolució marxista hi ha i clar, un element. En què és, pues són els elements que els identifiquen? Primer, qualificar la república en una revolució marxista, bueno, tota la mort de les persones de dretes, el periòdic del Front Popular, bueno, ja. Tot això. I els efectes que va tindre la destrucció de la calavera, exacte, el cotxe de la calavera, ja. Clar, era el símbol que portava. Bueno, pues era la imatge que havia quedat en el subconscient. Ahí de fet hi ha un bombardeig dibuixat i després a baix pues està. Clar, era un element més de propaganda, clar, ja, política. És curiós perquè en l'any 40 no hem vist aquest contingut ideològic, però ja el veiem. Estàvem preparant-lo encara. Estem veient. Ah, sí, la guerra ha terminat, Victòria, no? Diu, a veure si aconsegueix. Però ja havien passat quasi 2 anys, no? Però sí, calia recordar-ho. Però si algú no s'ha donat compte, no? En tots els elements ja de... Sí, pues els xiquets del Frente de Juventudes, bueno, tots els desfiles militars, l'exaltació falangista, cosa que no havíem vist, per exemple, en les revistes antes. I clar, a la contraposició de lo que havia passat... Ja portem almenys 6 pàgines, no? De contingut, és a dir, tot el mal que havien fet el Front Popular, pues ara ve el règim de Franco i com havia canviat el coi. I sobretot, com comentava en la revista anterior, aquesta exposició d'indústries. S'instal·la en el que era l'escola industrial i que és una mostra de com estava canviant el país i bueno, pues tota la producció que era capaç. A més, el qualificatiu... I totes aquestes coses que estan així, aquestes fotos que estem mostrant, són coses que es fabricaven així? Sí. Per exemple, en Carrozados la Moderna, podria ser? Exacte. Carrozados la Moderna i altres carrossats. Ah, sí, n'hi havia més. Perquè, bàsicament, el que feia el coi era vindre el xassis i el motor, i així, perquè de les fàbriques no eixien els autobús, així eren els carrossatges que ho feien. Hi ha festes, ja, per fi. Hi ha un contingut de festes. Ja el recurs de la fotografia és molt gran. S'utilitzen fotos d'antes de la guerra, veu Santa Maria... Perquè Santa Maria en aquest moment no estava. Santa Maria no està, l'alcalde en aquest moment... Al frente d'un ajuntament falangista, o sigui, estem en una època... Anem a posar el titular poquet a poquet. Estem... Que també durarà poc, en el canvi del context europeu, el que fa Franco és cada volta disminuir el contingut falangista i caminar cap a altre rumb, cap al que va Europa. Són els diferents... Són projectes? Són projectes. Vale. Per exemple, la reconstrucció de Santa Maria, mireu, en 2 campanaris, van haver molts, molts intents. Al final, pues el més lògic i el més econòmic també, estem en una època molt dura de postguerra, i bueno, pues totes les... Veu que és un contingut que abans no teníem, pràcticament és la revista del Movimiento, el jefe local, Frente de Juventudes... Ja que és una revista, anem a parlar de lo nostre, no? És un poc la sensació que fa. I a més tot, totes les activitats, la secció femenina, a mi em xoca molt perquè no pareix... Sí, de festes duem 2 o 3 pàgines de moment i crec que està acabant-se. L'exaltació de personatges... Això es dona durant molts anys, aquesta situació. Uns poquet anys, de fet és alguna. I arribem a la part final. A la part final. Aleshores, parlem molt de política, molt del règim i poquet de festes. Ja. I és un cas singular. És el programa que està al principi i 2 pàgines de fotos i ja està. Vale. I este és l'arquebisbe Rigoberta Domènech, que sabeu que té un carrer a la zona nord. I eren persones importants. Qui visca ahir, anem a posar la foto, qui visca en aquest carrer que sapi per què. Ahí està. És Rigoberta Domènech. Ahí està la cara. I ja pràcticament el que ve darrere és la publicitat. La publicitat. A veure si... I veu la diversitat que tenia el coi, des de la famosa fàbrica de peleries del Campanar. Un anunci de Campanar. Del Campanar. Verdú, que sobretot era una empresa especialista en maquinària per a molins i panificadores, era una de les millors. Maquinària. S'havia especialitzat. Molta indústria referent a la fabricació de maquinària per a alimentació. Exacte. Matarredona, una empresa singular. Cal dir, perquè jo conec els arxius de Paco Matarredona, l'empresa, en aquests anys és
el principal proveïdor del Corte Inglés, en els anys 40. Feia els abrics i tots els panyos. I bueno, per la publicitat, tenim el túnel, Francisco Gadea... Bueno, clar, és que en aquests anys és quan comença a configurar-se el que molts hem conegut després, en els 60, en els 70... Sí, perquè bàsicament es nota molt el canvi de comerços anteriors a la Guerra Civil i després yeah. desapareixen molt, és que inclús físicament, perquè abandonen el coll o tanquen el negoci, però ja tots els negocis que es constitueixen a partir dels anys 40 pues, els han conegut pràcticament a través de pares i fills pues, a l'actualitat. Ja, doncs tota la publicitat i tota, per exemple, Warner, que són emblemes, Casa Barranc, molt famós, carrer Mossèn Torregrossa, no era la placeta del Gallina, sinó que era calle Portal Nuevo, que era denominació que s'arrastrava des de segles anteriors. El Serpis, quan era l'últim que quedava d'una empresa editorial important, que va treure el seu periòdic, és dels més importants periòdics que té el coll en el segle XIX, i al final queda sòlid la impremta. Bueno, i al final acaba posant tota la publicitat. Esta era una tenda molt famosa en el carrer Sant Llorenç. L'Índio? Era la que feia cantó entre Sant Llorenç i Sant Francesc. I bueno, pues, tota la publicitat, retalls... Tot Levante... Tot. És com una visió. I tanca, lògicament... Ah, pues, és publicitat, esta volta. No, no és com... Ah, és que està al revés. A veure, claro. Mira, ara ho ha aconseguit. A veure... Vale. L'any anterior era un àguila... Era un anagrama del règim. Han decidit treure-li profit a la contraporta, cosa que està molt bé. I que és habitual ja que la contraporta siga ja un anunci publicitari pràcticament del major patrocinador de la revista. Clar. Pues han conegut esta revista, vaig a pillar-la jo per a mostrar-la en el moment del final. I moltes gràcies i demà, en el Fest Express de demà, la del 42. La del 42.